La pàgina 27 crec que és un error de còpia i pega. La moció d'urgència que presentem no és la que ahir s'ha posat, és la que fa referència al polígon industrial i entenc que és una errada de còpia i pega i per lo demés no tenim precisa. Molt bé, si té comptes, senyora secretària, prenent la nota al respecte de l'errada. En la pàgina 13 fica Ramon Llull i Pere Mayúscula, per favor. Bueno, la primera, la R primera no está mayor, la primera R. I la doble L tampoc. Molt bé. Bueno, vots a favor de la mateixa. S'aprova, per tant, per unanimitat. Continuem en el punt número 2. Assumptes dictaminats en la Comissió Informativa Especial de Comptes, Política Econòmica i Govern Obert. El primer punt és la dació de comptes de les successions d'intervenció del quart trimestre, el qual la senyora interventora va donar compte a tots els regidors de la Comissió Informativa. S'ha repartit l'expedient als diferents grups polítics, per tant, se dona per fet. Passem al següent punt, que és la modificació de crèdit 5/2017 de crèdit extraordinari. Senyora interventora, per favor, dins la part dispositiva. Es tracta d'una modificació de crèdit, el número 5 del present, per la qual s'incrementa una partida de gastos que es crea un crèdit extraordinari per als prèmits del concurs de redacció del projecte de la piscina a l'aire lliure d'Alberica, a través de la baixa d'una partida que no és necessària per al funcionament del servici igual. Ascendís a 4.500 euros. Es tracta d'un primer premi, tal com va fer la Junta de Govern, de 3.000 euros al guanyador i 500 euros als altres tres partits que van participar en aquest concurs. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. ¿Algo que dir al respecte de la modificació? Pues passem a votació. Vots a favor de la mateixa? Vots a favor de Ciutadans per Alberic i el Partit Socialista. Vots en contra? Abstencions? En l'abstenció de la resta de grups, que és Alberic pel Canvi, Compromís, XA Som Alberic i el Partit Popular. Per tant, s'aprova la modificació de crèdits. Passem al següent punt, que és el reconeixement extrajudicial de crèdits 1/2017. Senyora interventora, quan vulgui, per favor. De tal manera, es porta al reconeixement del Pleno l'expedient número 1/2017 extrajudicial, factures presentades que han quedat sense crèdit en l'exercici 2016 i que es fa necessària la seva aprovació pel plenari per al seu pagament. Es tracta d'un expedient de 39.136 en 23 euros que ha sigut dictaminat per la Comissió Informativa i té els seus informes pertinents i han sigut reconeixedors del plenari. Molt bé, moltes gràcies. ¿Algo que dirán respecto del reconocimiento extrajudicial? Señor Martínez, con cuidado. Una pregunta. Sus hermanos serveis del Medi Ambient SLU i s'han capacitats? Ahora es una empresa nueva, es una empresa totalmente diferente. La antigua Calcitas cree que se liquidará, no sé exactamente, pero es una nueva empresa y eso tiene que preguntar a ellos. Senyora regidora. Bona vesprada a tots. A veure, com bé ha dit la interventora, això són factures que realment s'han quedat sense crèdit, és a dir, s'ha fet el gasto i la majoria sabent que no tenien diners per fer-los, perquè si no hi ha ninguna factura, els normals extrajudicials que es van fer a principi d'any, que són factures que entren en el 2017 i són de gastos del 2016. Nosaltres hem vingut i hem estat llegint les factures i jo realment el que volia dir és que hi ha algunes factures que clamen el cel, que sigueu conscients del que aneu a aprovar. Si hi ha unes factures
que jo inclús diria que no estan bé, que no s'han comprovat com cal i que les persones responsables que les han firmat haurien de pensar-se antes d'aprovar si fa falta algun tipus de rectificació o un altre tipus d'explicació, perquè realment en si la factura tu la veus i la factura no te dona la certesa de que és aixina. Per tant, a mi m'agradaria que se ho pensaren antes d'aprovar-les i res, si volen explicar-nos si totes les factures per què s'han fet i els gastos si són reals, per què fan factures que és un treball que se fa en el mes de juny i se tarda 5 mesos per part de l'empresa a facturar i per què aquests regidors que han demanat aquesta faena no han sigut des del mes de juny fer un RC en el pressupost perquè quan també ha plegat aquesta factura tinguin la consignació que correspon. A mi és una deixadesa de faena, perquè en el mes de juny jo suposo que diners n'hi haurien. Tu demanes una faena a un proveïdor i s'entén que tu saps que tens diners. I si estem parlant de 12.000 euros, doncs encara més. Entonces, a mi m'agradaria que ara l'equip de govern ens doni explicacions un poc de per què n'hi ha aquest tipus de factures. Molt bé, moltes gràcies. Algú que afegir per part d'algun altre grup? Segueixes l'ordre o...? Sí, ja han acabat? Sí. De nou, anem a votar que no. Ja anem a explicar per què votem que no. Primera perquè ho ha explicat perfectament Estefania, no entenem com se cau aquest error. Està clar que modificacions de crèdits, reconeixements de crèdits, n'han hagut, n'hi ha i n'hi haurà per una qüestió habitual en l'administració pública. El que passa és que assignen factures que no se poden aprovar, no poden aprovar-les. No poden donar el consentiment en forma d'aprovació política per a que vostès facin els pagaments corresponents. Entre altres perquè hem detectat la falta d'investigar una miqueta més en profunditat que hi ha factures de serveis que tenen un preu de mercat, per exemple, de 300 euros i la factura és del doble. Tal vegada potser hi ha una qüestió que se'ns escapa més, però clar, aquesta primera visualització, aquesta primera investigació d'algunes d'aquestes factures ens fa tirar enrere i ens fa posicionar-nos en no. I després el que comenta Estefania és de calaix. Estem parlant de feines fetes en el mes de juliol en partides o en serveis que haurien d'estar dotats econòmicament, dels quals no hi ha cap RC, retenció de crèdit, i se'ns porta ara, a principi d'any, un reconeixement d'estat judicial d'aixes factures, d'aixes feines que es feien en juliol. Per no parlar d'altres qüestions pel que fa a votar-nos el procediment que dimana de la llei de contractes. Pel que fa a les quanties de les factures. De totes formes, així també parlem una miqueta des de la informació que tenim d'aquesta primera visualització, d'aquesta primera investigació. En tot cas, faltaria aprofundir més en veure per què hem arribat ahir. Per tant, vaig a per davant que anem a votar que no, que hem explicat per què, d'alguna forma, i sí que en la línia del que comenta Estefania, que ens agradaria, sobretot, Xaro, que donareu explicacions al respecte d'aquest reconeixement extrajudicial i d'algunes de les factures que ens porteu en aquest punt de l'ordre del dia. Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Puig, com vulgui. Nada ampliarnos. A veure, el tema de... El tema de que quan una empresa factura o no factura, això ja ho comentàvem en l'anterior pleno. A veure, nosaltres tenim que veure si és el nostre ajuntament. Nosaltres hem d'organitzar tots els hearings, però no podem anar a organitzar una empresa. L'altra empresa que a cada mig any en facturar-nos, doncs ja... Això seran coses que l'empresa, anem a preguntar a l'empresa per què ha tardat. Que en algun moment nosaltres ho han dit, si els han dit a l'empresa que hem facturat. Per què no hi havia un RC? Pues a ver, que vostè sap perfectament que vostè està així, que quan tens de l'agària, sobretot perquè al final aquesta factura és d'aquest moment, de juliol i agost,
se divideixen els zones del poble, doncs al final se van enganxar. Clar, tu en un principi, per molt listos que siguen, o que siguem, o que siga, no sabem la quantitat exacta que anem a gastar. Per tant, fer un RC de quant? De 15.000, de 20.000 o de 5.000. Per què? De què de 5.000 o de 20.000? Vull dir, és que al final la cosa és anar avui. Doncs per això no hi ha una RC. Que la meva recomanació sempre és fer RC? Sí. Un pressupost? Sí, però hi ha moments que no se poden fer. I en este ha sigut com aquests casos. Pareix que comentem també en algun moment que si aquesta feina realment s'ha fet, per supòs que s'ha fet. Vull dir, és que al final estem com a casinant feines que no s'han fet o vull dir, estem suposant. Pense que massa coses i realment si tingueu algun dubte, doncs tingueu els tribunals per anar-hi i fer el que vosaltres creieu, però jo crec que així no se fa res, ni mala intenció, ni res, d'aquest tema. I poc més, i Miquel, doncs bueno, és aquest tema, tens algun dubte més, en qualsevol moment estem a la teva disposició i pots dir-ne, vull dir, si ja sí que la vinc del Boreu i a donar interventor, que veuré totes les factures i ja està, si necessites alguna aclaració més, en qualsevol moment estem així per això. Molt bé, moltes gràcies. Volia afegir alguna cosa la seva regidora? Bona vesprada a tots. Jo vaig a fer referència un poquet perquè és de contenedors. Entonces, així entra el paro agrari, com vosaltres sabeu, i enguany han entrat 90 persones. Llevant d'unes 20 que s'han dedicat a fer seques i el resto han estat netejant pràcticament tots els barrancs que s'han pogut, totes les voreres, inclús està més a la vegada. I s'ha gastat molt de contenedor. Jo te dic, si vosaltres digueu els salvarans que hi fica, que no estan especificats, de tot n'hi ha 3 en el que és l'Elvedar, de tot. De tots els salvarans que hi ha, 3. I de lo que és el cementeri, anem a veure. Bueno, anem a veure, suposo jo que se referiria a això, anem a veure. Jo no vaig raere dels contenedors, me tinc que fiar realment que l'encarregat de l'almacén que fica els contenedors. Sé que se n'han gastat molt i sé que aquesta feina s'ha fet. I vosaltres ho sabeu, que darrere del cementeri també se fiquen contenedors i se van canviar. I no és, a part de que siga per a tirar en l'Ajuntament, tira toquisqui. Entonces se gasta molt de contenedor, això està clar. No s'ha fet l'RC per lo que Josep ha dit. Jo, sincerament, i vos sóc franca, tampoc ho sabia. Si ho hauria sabut, potser ho hauria dit. Però jo no ho sabia. Tampoc sabia els contenedors que anem a utilitzar. Entonces, i això és el tema. Sí que vos puc dir que s'ha fet moltíssima feina i s'ha netejat a muntó. I s'ha tirat molt i s'ha gastat molt de contenidor. Això és la veritat. I aquesta és l'aplicació que us puc donar a dia d'avui. I no sé si tinc tot dubte, des de luego. Molt bé, moltes gràcies. Algo que afegir, senyora regidora, si en algun moment s'ha interpretat que almenys per part de nosaltres hem dit que la feina no s'ha fet mai en la vida, nosaltres sempre anem pensant que la feina s'ha fet. El que nosaltres interpretem és que aquesta factura està a falta de coses perquè realment el regidor que ho comprovi diga, doncs sí, s'ha fet. Jo vaig a dir, jo he vist uns salvarans que tots els salvarans estan facturats en el mateix preu. Que sap un poquet de què va el tema, tots els contenedors no pesen el mateix. Tu vas a una planta, a esta i a qualsevol planta de tota Espanya i tu pagues per el pesatge. Si tu portes poda, cada contenedor pesarà un preu. I tu, falta que fiquen quantes tonelades portava cada contenidor. És tan simple com això. On volies anar? T'ho dic perquè se factura així. Jo he vist un albarán que em ficava que era escombro. Si no estan cobrant per poda, per què no albarán l'escombro? No va mai igual en una planta l'escombro que la poda. Entonces, això està mal. N'hi ha un altre que és de bases. Tampoc és correcte. Entonces, jo el que te vull dir és que o vosaltres no sou comprovat aquesta factura, no sou fijat en aquests casos, n'hi ha un albarán que no fica ni el que portava els contenedors. No estem dient que no s'hagi netejat
i que s'hagin detectat els barrancs i que s'hagin gastat 33, 50, crec que són 53 contenedors i 33 són de 20 metres cúbics. Sabeu el que pesa de poda un contenedor? Heu averiguat el que pesa de poda? Claro, dic que sí. ¿Quantes? Ja, com us és la tonellada del tràmit? Pues això és el que... Pues la feina que hem fet nosaltres és la que creguem que realment vosaltres no heu fet. I ara aneu a aprovar una factura i jo crec que no sigueu conscient que potser se donen explicacions i s'aclarís, però crec que sigueu molt atrevits firmant i aprovant aquesta factura. Perquè potser especificant-la millor o demanant el que fa falta, doncs igual estaria bé. I el de l'RC és que, Josep, no me val, sempre estem en el mateix, que quan jo estava. Anem a veure, busca una factura, firmar per mi que no tinc un RC. No em vas a trobar ni una. Jo me curo en salut, jo vaig a fer molta feina, venen en el paro, hi ha 90 persones com tots els anys, vaig a demanar els contenedors, doncs vaig i preguntar, mire, quan va un contenedor, què me pot costar? A la setmana ja saps més o menys el que vas a gastar. Què vas a tindre un mes? Doncs trau comptes, jo agarro aquests diners i ja no se'ls gasta ningú. Que te quedes a curtes? No t'has quedat a curtes, t'has quedat supercurtes, perquè en aquesta partida no n'hi ha diners ja. No n'hi ha diners. Aunque te habrem faltat 1.000 euros o 2.000, no n'hi ha res. Entonces, tu per previsió calcules un poquet i te vas quedar més a curtes, més a llargues, que te sobren, doncs millor. Per vinculació te'n vas a un altre puesto, però és que no ho heu mirat. Ja ho tingut temps. Des del mes de juliol, que se va fer la feina, més o menys sabíeu el que sabíeu pogut gastar. Ja sabies que els albarans hi haurien còpies a l'almacén. Si tu saps el que te va costar un contenedor, mira si era fàcil. En el mes d'agost haver-ho tret i dir, tu vaig a retindre aquests diners i només gasto una altra cosa. Jo faig una modificació de crèdit, que s'han fet diverses este any, se poden fer, que per això se fan. I ja està. Molt bé, moltes gràcies. Algú més que ha petxit? Senyor Pallarès. Sí, perquè m'he entrat ja en el debat i per al·lusions perquè Josep m'ha interpel·lat i ben bé no entenc per què, perquè està clar que som coneixedors que en última instància són els juzgats els que tenen que resoldre qualsevol tipus de circumstància que no vegem clara. Però és que vulguem, abans d'entrar ahí, que se doneu compte de que l'evidència és tan grossa que això no pot tirar endavant. A veure, Jaro, Josep, estem parlant d'albarans que estan signats en el mes de juliol. Signats per personal de l'Ajuntament. Personal de l'Ajuntament que suposadament està al vostre càrrec, al vostre control, i que sabeu perfectament a diari quina és la feina que s'està fent i quina és el volum de despesa que s'està originant. Per tant, si considereu, perquè forma part del vostre treball, vosaltres dos, que treballeu en dedicació parcial o no sigui exclusiva, parcial, però sí que és de veres que això és una qüestió que no se us pot escapar perquè forma part del control i de la responsabilitat de la vostra feina. És a dir, estem parlant de feina i d'una despesa que el dia 1, el dia 5, el dia 7, el dia 13, el dia 18, etc. el mes de juliol, està entrant despesa que s'està originant en l'Ajuntament, de la qual vosaltres tingueu que estar al corrent i a l'ull de què s'està produint. No me valen aquestes argumentacions i excuses. No, és que entra la gent del paro, fica a fer feina i ara ens ve gener i ens ve l'amuntonada de 12.000 euros en un mes de feina d'una empresa de contenedors i després en revista dels albarans. N'hi ha molts albarans que no porten segell de destinació. No el porten. És que jo crec que des d'un punt de vista mediambiental ahí estem errant d'altra vegada. Ja no parlem de la qüestió tècnica i de la qüestió financera econòmica, parlem de la qüestió mediambiental. Ahí també hi ha qüestions que no estan clares. Per tant, arguments més que de sobre com que per això nosaltres votem en contra. I per acabar, a una mateixa empresa, en el mateix de juliol, en el mes de juliol, ens fa una feina de 12.000 euros. Xaro, tu has sigut especialment escrupulosa en les feines, quan estaves en l'oposició, en les feines que la regidoria de Parcs i Jardins, la legislatura passada,
en mai responsabilitat del senyor Pepe Martínez Compres, per les seues compres i per les seues despeses del tractor de 6.000 euros, tu vas ser especialment virulenta en certes qüestions de fiscalització per 4, 5.000 o 6.000 euros d'una feina que feia aquell home en les condicions que les feia i que ahí està la feina, t'agradarà o no, ahí està, ningú ha pogut dir res des del punt de vista legal, etc. I ara parlem que només en un atacant, en el mes de juliol, estem parlant de 12.000 euros dels contenedors que se mos han passat i ja està, i bé, ara Gener i mos passa les factures i els albarans que no estan gens clars, els hem vist, no estan gens clars. Per tant, insistim, anem a votar a favor d'això. No puguem votar a favor, no puguem reconèixer aquest crèdit ara ja, el mes de febrer, a principi d'any, un crèdit d'una despesa originada a meitat de l'any passat. Tingueu que fer alguna cosa al respecte, perquè si no, evidentment, li farem cara a Josep i tindrem que anar on tinguem que anar. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyora regidora. Estic d'acord, Miquel. Anem a veure. No s'ha controlat com se devia controlar. Jo parlo avui en l'encarregat de l'empresa i han quedat que se faran les coses com toca. Una part de l'Ajuntament i una altra part el que n'hi ha. Però també t'he de dir que en 33 contenidors que s'han... 50, perdona. N'hi ha 3 que no estan especificats, Els altres sí que estan especificats. El que és, si són de poda, si són d'obra o si són d'escoma. Sí, però... El segell de destí... Però espera, que acabe Charo, duguem un poquet... Però duguem... Anem a veure, duguem un poquet d'ordre en les intervencions. Vale? Charo, acaba la teva intervenció i si vols contestar alguna cosa, se contestarà i anem finalitzant el debat. Vale? Anem a veure. I anem a veure, Miquel, jo és que no entenc ara per què treus lo del tractor. És que ni ho entenc. Política, tu faràs la política que vulguis, però anem a veure, així estem treballant i estem intentant fer les coses bé, que mos enganyem en algunes coses, no te vaig a discutir que no. I per això estem, per supost que sí. Però també t'he de dir que nosaltres sí que anem a aprovar-ho perquè aquesta feina jo sé que s'ha fet. Potser no l'ha controlat el suficient que la tenia, però anem a veure, tinc un encarregat en l'almacén, que és el que controla tots els contenedors i és el que me tenia que ficar. Jo no havia tingut tanta gent, és la primera vegada que tinguem així tanta gent. Jo no t'he dit que no. Que a l'altre viatge se controlarà millor, però sí que s'ha fet aquesta feina. I si tinguem 3 de 50 que no estan especificats, que jo ja avui li ho he dit al gerent, i 2 en el que és el cementeri, no és que tindrà. Tampoc és que siga ninguna cosa. Faena se n'ha fet a Manta, se n'ha fet. I s'ha tret el que no s'ha escrit, el que no s'ha escrit. Perquè jo vaig anar als vagants i allí s'ha tret de tot, cotxes, escombros, poda i de tot que te puguis imaginar. Estic d'acord que no mos pareix bé, però no sé si estem en la vostra llei. I jo dic des d'ací, me compromet a comprovar millor, i de fet, anem a fer millor, però la feina s'ha fet sense haver pagat. Xaro, no són tres. És una conclusió, hem vist les factures, hem vist les factures. A veure, Xaro, estàs confosa. De 53 contenidors, 35 no porten el segell de destí. Jo no dubte que s'ha fet la feina. S'ha presentat un certificat de la planta de cada contenedor. Presentar avui perquè ja se li va requerir a este senyor que presentara. I s'ha presentat avui tota la montona, ¿vale? Pues perquè ja estava i perquè se tindria que pagar, anem a veure, la feina se va fer en juliol, està clar que ell no va presentar quan tocava i de fet ja han quedat així que cada viatge, cada mes se presenten les factures com toca i de totes formes s'arreglarà d'una forma o altra, ja està, però si la feina s'ha fet, anem a veure, si tu fas una feina la tindràs que cobrar, no? Això sempre s'ha dit així des de pleno, com vostè també, senyora Estefania, quan han fet moltes modificacions. Si s'ha fet la feina, tindrà que cobrar la gent, va cobrar, que per això treballa. Res, jo ja no sé per aquí. Molt bé, moltes gràcies. Doncs bueno, passem a votació, es reconeix. No, ja cada un ha mostrat el seu punt de vista, no n'hi ha més, és que estem fent molt llarg. És que ja han mostrat tots el seu punt de vista i no allarguem més el debat. Vostè, si vol, 2 minuts, que no intervés en tot el rato, si vol dir, Andreu. Sí, gràcies. No, jo
quan heu començat a parlar del tema tenia menys dubtes que després d'haver donat unes explicacions. Ara és quan he tingut dubtes, perquè si un dels arguments era que l'empresa factura quan vol dir que ha facturat tant, no tenia res a cobrar, de la documentació que presenta per a cobrar. No sé si t'ho dic que ha parlat, perdona, Andreu. És l'argument de Josep. No, és que Josep no ha parlat de ell, ha parlat jo. Espera, perdona, Andreu. És que no, t'he dit perquè no ha facturat, t'he dit les explicacions que m'ha donat avui este senyor. Perquè ha tingut problemes informàtics i de gent. Això és l'explicació que m'ha donat a mi, per això hem tardat a facturar. Jo us ho dic, el mateix que m'ha dit ell. Tinguem empreses que a vegades mos tarden més, Mos tarden més. Me reafirma en el que ha dit. Si tarda 6 mesos en facturar, no té pressa a cobrar. Jo penso el mateix. Jo me reafirme les empreses que tarden molt... Un que fa una feina i tarda 6 mesos en emetre la factura, no té pressa a cobrar. I si no volen que s'ha demorat, el treballador t'ho farà, imagina tu la dificultat. Però en el moment... Entonces, a veure, estem d'acord en que tarda 6 mesos en facturar, no té pressa a cobrar. Nosotros sí que teníamos la obligación legal de en un plazo pagar. Correcte. Entonces, en un plazo a partir de que facture, imagina, ¿no? Efectivamente. Correcte. Entonces, si aquestes mesos sense facturar, pues factura ara i nosaltres ja tenim un plaç que començarà a córrer per a l'Ajuntament. Sí, son 30 días. Entonces, l'empresa té molt poca pressa en cobrar. Sí. De hecho, me repito. I l'Ajuntament ara està demostrant-ne molta en pagar. Tot això m'ha creat dubtes. Aquest argument arriba a dir, per fer-ho més llarg. I si podeu encontrar una cosa... No, i acabem en això, Andreu. No és molta pagar. L'Ajuntament paga quan toca. Fija, no és molta, és que mos passen totes. Mira que una factura normal en l'Ajuntament entra el dia 15 i el dia 22 està pagat. Nosaltres estem pagant ara en una setmana o 15 dies. És la impressió... Però no en estos, en tots. És la impressió que heu pres de les explicacions i el que m'ha però bueno, és la meva impressió. I és més, les factures que no tinguin perfectament clares, les retinguem. I una altra cosa més. Sí, bueno, aquesta qüestió ha sigut una cosa que m'ha paregut que era així, però bueno, jo ho he vist així. I una cosa més. Si estan pagant 12.000 euros i 12.820 euros de gestió de contenedors, també sols per un operatiu concret, que per el que antes és el recolzament dels treballs de neteja de barranc i tal. Molt bé. Havent vist que després en altres operatius també s'han gastat aquests contenedors per altres operatius, m'imagino que l'Ajuntament d'Alberic paga un dineral en gestió de restos de poda. S'heu plantejat comprar una trituradora? Sí. S'heu plantejat comprar una trituradora i que tritura les branques que és un diàmetre i que a partir del superior que no pot dir-li a la gent que passa per un lloc i que s'emporta la llenya que vulgui a la casa per demà. Si ho heu plantejat, doncs a veure si s'ha echado, senyora Lázaro, i fem dues coses, ahorrem uns diners a l'Ajuntament d'Alberic i que algú s'emporta una branca a casa per a cremar. Gràcies. Bueno, passem a votació. Vots a favor del reconeixement. Ciutadans i Partit Socialista, Ciutadans per Alberic i Partit Socialista, vots en contra, Compromís, XA i Partit Popular, abstencions, Alberic per canvi. Per tant, s'aprova el reconeixement. Passem a la següent, que són els assumptes de la Comissió Informativa de Territori i Patrimoni, i li donem la paraula a Compromís per a que ens digui la seva proposta o ho expliqui com consideri millor. Molt bé, gràcies. No anem a llegir-la tota, hem explicat un poquet per on va aquesta moció, que és d'oposició a la construcció d'un nou magatzem de residus radioactius a Cofrents i pel tancament de la central nuclear. Com aquest tema ja vam parlar en la comissió i ja tinguem pràcticament tots una idea sobre ella, però volem explicar-ho una miqueta perquè la gent que fa l'esforç de vindre al plenari que sàpiga de què va l'assumpte. Bé, la central nuclear de Cofrents, en funcionament des de 1984, és una central que se va dissenyar a finals de la dècada dels 60 i va obtenir una autorització de funcionament per a un període de 25 anys, que és l'edat mitjà que li donava a totes les centrals nuclears. Això, aquest període, acabava en març de 2011. Es va prorrogar per 10 anys més fins podria estar treballant fins al
fins el 2021, per tant podria arribar a treballar 37 anys. La central nuclear de Cofrents es troba sols a 45 quilòmetres i mig d'Alberic. És una central que utilitza l'aigua del Xúquer per a refrigerar-se i evapora uns 21 hectòmetres cúbics d'aigua anualment. Les centrals nuclears actives són les més perilloses. La de Cofrents és una d'elles, és vella. Té un llarg historial d'ocultació i de minimització de les averies, el que li ha motivat l'obertura de diferents expedients i sancionadors per part del Consell de Seguretat Nuclear, afortunadament tots de caràcter lleu. En una central nuclear, intrínsecament en el seu funcionament, n'hi ha dos perills que obliguen a prioritzar el seu tancament quan acaba el seu període de funcionament. El primer és que els residus són molt tòxics i perillosos i romanen actius milers d'anys. El segon lloc també comporten un alt risc de contaminació radioactiva i persistent durant segles en cas d'accident. I dic això, les centrals nuclears pareixen inofensives fins a que hi ha un accident. No tot es passa, afortunadament, però sabeu quin problema hi ha quan una qüestió meteorològica natural, coneguem-lo del tsunami, una errada humana, coneguem-lo de Chernobyl, un fall en el disseny, coneguem-lo de Harrisburg. En definitiva, que quan no passa res, però quan passa és una gran catàstrofe. Addicionalment, l'energia nuclear també posa un fre a que les energies alternatives se poden anar promocionant i evolucionant més. Però a més, en la central nuclear de Cofrents, ara que activa una miqueta aquesta moció, s'està plantejant fer un magatzem temporal individualitzat per a acollir residus radioactius nuclears en aquesta central. Com sabeu, hi ha un programa a nivell nacional de fer un magatzem on se centralitzaren tots els residus nuclears, també temporal, però era centralitzat, i com això està parat per diferents raons. La major part tècniques i administratives. En primer lloc perquè ningú volia en el seu poble i després per problemes tècnics. Entonces, la central nuclear de Cofrents el que demana ara és fer ella un almacén on els seus residus nuclears els almacenarien. Com estem en el 2017 i previsiblement el 2021 té que acabar la seva activitat, ens dona una mica por que això sigui el camí que la central nuclear de Cofrents al final poguera ser aquest magatzem de residus radioactius que a part de recollir-la d'ella poguera anar recollint les de les altres, perquè això es paga molt ben pagat. L'emmagatzemat material radioactiu se paga molt car. Entonces, i si el magatzem, la central nuclear, està també molt mal situat, el magatzem, perquè està a una cota possiblement inundable, no tots els dies, però ja ho heu vist baixar el riu Xúquer moltes vegades fort, per portar-se un pantano, i qui te diu que estaríem en una cota de 4 centímetres per dalt de la zona inundable, un dia també en una situació de més risc d'una avinguda màxima probable no tingueren també un desastre natural en la central, per tant el risc és màxim. Per això portem així al plenari de l'Ajuntament d'Alberic que insta el Consell en l'acord següent. Procedir al tancament i desmantellament de la central nuclear de Cofrents quan finalitzi l'actual període de pròrroga de funcionament en març del 2021, elaborant i posant en funcionament un pla d'energies renovables que permeta la substitució gradual d'unes energies per les altres. Vull puntualitzar, quan acabi el període, és a dir, que no se prorroga més. Segon punt, que no s'autoritzi la construcció del magatzem temporal individualitzat de residus radioactius dins dels terrenys de la central nuclear de Cofrents per ser necessari, ja que la central disposa de capacitat d'emmagatzenament suficient fins a la seva data de tancament en 2021. I en tercer punt, modificar el marc normatiu que ha paralitzat la implantació de les energies renovables. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor regidor. Com bé li vam dir en les comissions, estem totalment a favor de la moció i la recolzarem. Algo que afegir per part d'algun grup, si no, passem a votació. Nosaltres també, Perfecte. Molt bé. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies a tots. Passem al següent punt, mocions d'urgència per part del grup Ixarsoc Malveric. Esquerra Unida ha presentat una moció urgent al respecte de Sant Cristóbal. Han de votar l'urgència i després, una volta, si s'aprova o no, se debatís la mateixa. Vol dir alguna cosa respecte de l'urgència? Sí, que calia llegir-la, no? Vam quedar així, a llegir-la. No, n'hi ha que votar-la. N'hi ha que votar la inclusió en el plenari, que no està incluïda. Vale. Vale. Vol dir al respecte de l'urgència? Vull dir que la moció és totalment pertinent perquè justament avui hem rebut la invitació oficial per part de l'Ajuntament a participar en l'acte del dia 7 d'informació relativa al projecte de reforma interior de l'Organització Sant Cristóbal i justament fa 2 o 3 dies s'estan produint notícies en l'organització i creiem que aprofitar la conjuntura de la celebració de la reunió de tot el que està passant de la comunitat de propietaris al respecte de la informació que estan donant als veïns i parcel·listes, etc., venia al pelo presentar la moció. Per això, en el seu moment, no es va poder incloure del reglament ordinari. Vos demanem que voteu a favor de la inclusió per l'urgència, almenys per poder explicar quina és la problemàtica que dimana aquesta resolució de proposta. Molt bé. Vots a favor de l'urgència. Partit Popular, Esquerra Unida IPSA, Alberic per Canvi i Compromís, vots en contra. Partit Socialista i Ciutadans per Alberic, per tant, 8 vots a favor i 8 en contra. S'ha de tornar a votar, vots a favor de l'urgència. 8 vots en contra. 8. Per tant, no s'aprova el vot de qualitat de l'alcalde i no s'aprova. Expliquem per què no la votem a favor. Ho parlàrem l'altre dia en la comissió i per part nostra considerem que s'està duent a terme la feina per part de l'Ajuntament. És més, el dimarts convide a tots a que assistissin a la reunió en quant els tècnics explicaran la situació i considerem que això no està suficientment per la nostra part comprovat i no ho podíem aprovar. Senyor alcalde, per al·lusions, ja que vostè... Quines al·lusions? Vostè ha explicat el seu vot a favor, nosaltres hem votat en contra i expliquem per què hem votat en contra. Senyor alcalde, jo no he explicat el vot a favor de la moció. He explicat el sentit de que s'incloga l'urgència. Jo crec que tindria el mateix dret d'explicar per la moció. A veure, nosaltres no hem incluït l'urgència perquè considerem que ja s'està fent. Considerem que no és la manera, podria haver-la comportat pel seu procés ordinari. Però i he repetit que no, que avui justament hem rebut la informació de participació. Han considerat no votar-la. Senyor Toño, però és que... Senyor regidor, no té la paraula. Passem al següent punt. Passem al control i fiscalització dels òrgans de govern, dació de comptes dels decrets i resolucions de l'alcaldia, així com dels acords de la Junta de Govern. S'ha repartit a tots els regidors els diferents decrets i resolucions, per tant se dona per fet. Passem als pregs i preguntes. Per part de Compromís s'entregaren per registre d'entrada el dia 23 unes preguntes, en el dia 1. Si vol passar a enumerar les preguntes i li contestarem a les mateixes. Senyor regidor, quan vulgui. Bona nit de nou. Senyor Caratalà, quan pensa vostè constituir la comissió d'investigació sobre les empreses relacionades amb el cas Taula?
i que operaren en Alberic i que es va aprovar per unanimitat fa un any. Segona. Senyor Caratalà, quan pensa vostè donar les ordres oportunes per a la retirada de les plaques franquistes dels edificis d'Alberic construïts pel Ministeri de l'Habitatge i així complir la llei de la memòria històrica? Cal recordar que, a més, es va aprovar per unanimitat una moció en el mes d'abril. Tercera. Senyor Caratalà, és cert que va anar vostè convidat al Parlament Europeu com a alcalde d'Alberic? Quarta. Senyor Caratalà, qui li va pagar el viatge? La Mancomunitat de la Ribera, algun eurodiputat de l'Ajuntament d'Alberic? Si és un eurodiputat, quin concretament? Cinquena. Senyor Caratalà, en el carrer Llici situat en la paral·lela a l'antiga Nacional 340 entre Alberic i Massalavés, falten des de fa molt de temps una quantitat de volats significativa, que a més va en augment. Manquen almenys unes 20 unitats. Aquest carril és utilitzat amb freqüència per gent que fa la ruta al colesterol. Aquesta situació posa en perill els usuaris habituals d'aquest carril. Una pregunta. Qui és el responsable del manteniment d'aquest carril bici? Bé, si és l'Ajuntament, per què no arregla? Bé, en el cas que no sigui l'Ajuntament, qui és? Que no ho arregla. Per què l'Ajuntament no insta a que ho faci? Quina mesura provisional va prendre l'Ajuntament per garantir la seguretat dels usuaris mentre es resol definitivament aquest problema? Sisena. Senyor Caratalà, en el camí paral·lel a la via del tren, entre les partides de les Carrasques i l'Àsquer, existia una vionda de separació de les vies, que falten des de fa més d'un any, i hem entès per robatori en una sola nit. En aquest moment, el que queda d'allí és una successió de pilars de lligueta de ferro aproximadament d'un metre d'altura per a substitució de les viondes al llarg de les 350 metres. A més, alguns trams, aquestes lliguetes estan amagades per les obres de vora camí, dificultant més, si cal, la seva visibilitat, el que suposa un perill per als usuaris habituals del camí. Pregunta. Qui és l'organisme competent en el manteniment d'aquestes instal·lacions? Bé, l'Ajuntament o un altre? C. En el cas que siga altres, per què l'Ajuntament no insta aquest altre a solucionar-ho? D. Quina mesura provisional va prendre l'Ajuntament per garantir la seguretat dels usuaris mentre es resol definitivament aquest problema? Senyora Lázaro, de qui és la competència d'enxardinar les rotondes d'accés al Alberic des de l'AP7? Dona vergonya a veure-les. Senyora Lázaro. Senyora Lázaro, el personal de l'Ajuntament ha netejat les rotondes a una volta? Senyora Salom, els treballadors socials estan informant als dependents sobre la sol·licitud d'inicialització d'expedients sobre reclamació de responsabilitat patrimonial per a la devolució del copagament i de les prestacions dins de l'entorn familiar? Molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. I passem a contestar per ordre les preguntes. Al respecte de la comissió d'investigació sobre les empreses relacionades en el cas Taula, el que farem és una comissió en la qual els convocaré a tots i veig en la contratació de les empreses que tinguen algun tipus de relació. L'única que crec que pot tindre relació és la de la Casa de la Cultura del local que té la banda i que precisament se va fer a través d'una contratació oberta. Entonces, lo únic que se podrà veure el procediment de contratació que se va fer va ser una contratació oberta, però ho podem revisar sense cap tipus de problema. Al igual que en aquell moment els vaig indicar que tots els procediments de contratació estan a la seva disposició per a quan vulguin. La següent pregunta. En quant a les plaques franquistes dels edificis, hem de dir que en Alberic és algo molt puntual.
Em sembla que només n'hi ha 2 o 3 edificis. Però bueno, requerirem. I si són més, pues, a més el convide, si vostès ho han enviat, que ens enumeren en els que en són i nosaltres li requerirem als propietaris perquè al ser en una propietat privada aquí ho facin i en cas que no complisquen pues ja s'actuarà de manera subsidiària. És cert que vaig anar al Parlament Europeu com a membre de la Junta de Govern de la Mancomunitat i com a alcalde. Ha de dir-vos, i vos ho explico exactament, tots els eurodiputats tenen al llarg de l'any un cupo de viatges assignats per a ells. En aquest cas, un eurodiputat, la Mancomunitat sempre ho sol·licita, que se mos convide. Un eurodiputat, en aquest cas Enrique Guerrero, que és vicepresident del grup socialista europeu, convida a la Mancomunitat i als alcaldes que estem representats allí. Està Ana Aremel d'Alcira, el Xemexí, Carcaixent, Alberic, Gavarda, molts alcaldes, i entre ells jo, efectivament. La Comissió Europea ens va convidar i ens va pagar el viatge, a excepció d'alguns menjars i alguns desplaçaments que no. Després, el carril bici, la competència és municipal. Efectivament sabem, degut a alguns accidents ni algunes viandes que han sofrit danys, la majoria de casos han seguit un procediment judicial i ara ens han vingut la resolució indemnitzant-nos. Precisament fa poc acabem de demanar els pressupostos que val 143 euros més IVA cadascú i anem a dur a terme la substitució quan ens han aplegat els diners i tal. Després, el camí paral·lel de la via. Ixa zona és la zona d'afecció a la via. Al ser afecció de la via correspon el manteniment a ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Els deberes ho hem observat i els pilars s'han quedat un poc en una situació defectuosa i se li ha requerit verbalment a FGV, però li ho anem a passar per escrit també, perquè ho sàpiga. La siguiente pregunta, señora Lázaro, si es tan amable, por favor. Bueno, vostè si pregunta que de qui és la competència jardinar les rodones. Jo li tinc que dir que les que venen de l'ARSA són competència de Diputació. Jo no sé quines troba vostè tan vergonyadores, perquè sí que li dic que n'han netejat dos. Demanaré permís a Diputació i netejarem la que està en el Domènec i la que està per el camp de futbol, perquè sí que estan molt brutes, n'hi ha gent que ens ho va dir, nosaltres demanarem autorització, ens direm que pressupost, que les podíem netejar i les netejarem. I sí, no sé quina altra més s'ha referit, que és la que està molt bruta, que és la de... Sí, depèn de quines rotundes ho comparem. A nosaltres simplement el que necessitem. No podem haver en Picanya, a veure, Picanya tu no compares el verit, ¿vale? Ja està. Tu has vist el pressupost de Picanya? No, la pregunta de quines més. Necessitar una polèmica. Perquè segurament tots volen tindre les rodones el més bonic possible. Necessitar polèmica. La d'ahir d'Itaca tampoc és una rodona exacta de res. Sí, tampoc. Ixa, si t'arregles sí que t'he dit que està brutal. Però ixa jo no vaig demanar permís perquè... La de futbol no s'enxampa de res. No, simplement nosaltres l'hem netejat. Sí, no, però per això, i el que dius no és competència nostra, és de Diputació. No, no és competència nostra. Són de Fomento, de Diputació i de Fomento. I si són les preguntes que m'he fet, m'havies dit que era de Diputació, doncs, a veure, n'hi ha de Diputació i de Fomento. I de Fomento, efectivament. I la del camp de futbol és de Fomento, per l'autovia. La d'Itaca és de Diputació o també de Diputació? I la d'ací de... La d'Itaca és de Fomento. És de Diputació, segur. Es una carretera... Entonces, bueno, nosotros la pregunta es que nos debería saber de rotundes aquí es competencia. Un es del Ministerio y un altre es de la Diputació. Pero exactamente quién es de quién lo podemos saber. Les que son de la secció de l'autovia de Fomento y les que perteneixen a les carreteres provincials són de Diputació. Entenc que sols la que n'hi ha per aclarir-nos nosaltres. En la gasolina d'Itaca és de Diputació, la resta de Fomento? La resta de Fomento. La que està en el camp de futbol, en el camp de futbol, ixa és de Diputació. No, de Fomento. Ai, hombre,
Les que són afecció de l'autovia, Son de fomento, según yo voy a estar a la diputación, pues ¿vale? no. Jo he fet la pregunta, jo no podia. Saps què passa? Ahir n'hi ha un problema És que també. ells mateixos entre ells... No, ells intentaren passar-nos-ho als pobles. Els pobles se negaren. Això ve de l'anterior legislatura, ho recordeu? No sé si us recordarà quan intentaren passar-nos les carreteres als pobles, que els pobles se negaren, i ahir n'hi ha un conflicte, però avui per avui segueixen corresponent a ells. Bueno, entonces, si ara en este moment... Si en este moment... No. La de Itaca és de... A veure, La carretera, però la rotonda no, La rotonda no. En les inundacions, quan les senyalitzaren, vigueren els conservadors de Diputació. Que no, com la pregunta no té res amagat, és que el que volem és saber de qui són, com ara no ho tinc clar, no passa res. Un dia passem i mos diu aclarim. D'acord? Diu, mira, este. I a partir d'ahí ja farem les propostes que s'han de fer de cara a les redones, però ja ens aclarirem. O sigui, com us digueu, volem saber qui és el competent en cada una de les rotondes que passes quan entres al poble. Quan ho averiguem, de l'Ajuntament ninguna millor, perquè millor, així no. Però l'Ajuntament sí que pot dirigir-se als que són competents i dir-los, tu, feu unes com les de Picanya, no? I que en un moment l'Ajuntament ja m'ha que les neteja perquè no posen aquestes baixes. Això ja... I s'ha l'altra. Per això n'hi ha que fer els esforços en què ells ho facin. Però bueno, Senyora Saló, contesta la següent pregunta, per favor. Bona nit a tots. En relació a la pregunta que fa Xavi, el regidor, me pregunta que si els treballadors socials estan informant als dependents sobre la sol·licitud d'iniciació d'expedient sobre reclamació de responsabilitat patrimonial per a la devolució del copagament i de les prestacions dins de l'entorn familiar. Però això per a qui no ho sàpiga, jo suponc que se referirà a lo que és la dependència. Com bé saben, en un principi hi ha moltes vegades que la dependència s'ha retrasat molt a l'hora de l'aprovació de l'expedient i hi ha vegades que les persones majors per a les que se va demanar han faltat. Entonces, ara han dit que els hereus poden reclamar el que és l'ajuda des del moment que se va demanar fins al moment de la mort. Entonces, per supost que des dels serveis socials totes les persones que ho sol·liciten i que estan anant s'estan informant de tots els tràmits a seguir. I de totes maneres també des de Conselleria s'ha enviat una notificació a totes aquelles persones dient-los que tenen el dret de demanar el que és la compensació. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. I s'ha presentat les preguntes, com bé li han dit, les contestarem per escrit, si volen enumerar-les. Recorden que la pregunta número 2 se retirarà de l'ordre del dia degut a que no perteneix al control i fiscalització de la labor de l'equip de govern. Si volen enumerar el resto de preguntes o quan les passen per escrit contestades. Sí, són les mateixes preguntes que farem en el ple passat que encara no s'han contestat. Ara a les 8 menys 5 de la vesprada s'han contestat aquestes preguntes, que són les que repetim, per registrar algunes. En Xina, que de totes formes vaig a llegir-les. Pel que fa a la pregunta 2, esperem, quan modifiquem el ROM, que aquest tipus de preguntes puguen entrar, evidentment, per la qüestió de la transparència, de la nova política, més enllà de la fiscalització de les tasques que tingueu assignades quotidianament. Senyor Caratalà, ja ha parlat en l'oficial major sobre per què no s'ha donat part a la companyia d'assegurances pel robatori de les corxeres i màquina de corxeres de la piscina coberta. Senyor Caratalà, quina modalitat aneu a utilitzar per a la gestió de l'escoleta? Senyor Caratalà, des de quina data teniu constància de l'acte de reconeixement de fill adoptiu per part de l'Ajuntament de Xèrica del nostre estimat Josep Lluís Domènech? Vale, perfecte. I s'ha dit que te la conteste, que és des d'esta setmana. No n'hi ha més preguntes per part de ningú grup. Pues bueno. Senyor alcalde, jo tinc preguntes. No les han passat. Pues jo tinc el registre d'entrada. Si no li les han passat, no he sigut jo el que ha fallat. No s'han passat, Ja està. Registre d'entrada d'avui i d'alta data, pues alcalde, secretari... Sí,
avui. No, però jo tindré que presentar per avui de matí i llegir-les ara. No, ja, però jo tindré. No? Llisgar-les i... Sí, són càlcules, ara enseguida. Bé, bona nit a tots. Primera pregunta, ja sabem quan i on s'instal·laran els desfibril·ladors que es van anunciar per al poble fa temps? Segona, ja s'han iniciat tràmits per realitzar curses d'ús de desfibril·ladors? Es podran fer membres dels clubs esportius del poble? Tercera pregunta, en quina situació es troba l'Ajuntament amb l'empresa Acciona? Se'ls ha obert expedient sancionador? Ells han reclamat o denunciat a l'Ajuntament? I quarta i última pregunta, a l'extracte de resolucions del plenari anterior hi havia dos que no tenim clara a què es refereixen. Concretament són la 1166, aprovació en proyecto reducido PEPOS 41/2016 y la 1195, contratación recurso de apelación, sentencia dictada en el PO 34/2014. ¿Es podria aclarir en què consisteix cadascuna? Sense cap problema i contestarem totes les preguntes, senyor regidor. Doncs bueno, gràcies a tots i bona nit. Bona nit a tots. Per la parlada. Vamos a pegar pantalla antes.